El robot de joguina de la Tori. Grans rebaixes de final de temporada. Pare, per què no anem a la secció de joguines? Això! No, no pot ser. Nosaltres encara hem de fer unes compres a una altra secció. Però jo vull un joc per l'ordinador. Ja hi tornem un altre cop? No pot ser, no tenim diners per tot, Kenichi. Vaja. Molt bé, nois, espereu-vos aquí un moment. Deixeu-nos anar a la secció de joguines. Si només mirem, no passa res. Molt bé, aneu-hi, però no em demaneu que compri res, entesos? Sí, ja ho sabem. Us recollirem a la secció de joguines. Fins ara! Vinga, anem a la secció de joguines. Sí, anem-hi! Que bé! Nois, si no us importa, jo us espero aquí. Els venedors s'enfadaran si veuen un gos rondant tot sol per aquí. Ensumaré l'olor un momentet. Això és olor de rotllet de peix i això de crema de peix. No puc més. On s'hem ficat, ara? Ei, Shishimaru, que som aquí! Per aquí, corre! Espereu-me, no correu! Com és que no arribo mai a dalt? Sembla una trampa de la casa d'un ninja. Una mica més tard? Caram, quants nens que hi ha aquí. On és la secció de jocs d'ordinador? Vull aquest gosset de peluix. No estic en venda, deixa'm, sisplau, deixa'm. Aquest gosset no es ven, no el podem comprar. Pobre nena, per què no vols que et compri? 100 iens és un bon preu. Què? No feu bromes d'aquestes. Ei, se m'ha acudit una gran idea. Escolta. No és mala idea. Mira, nena. No. Mare, ara és una pilota. És un ninja del canvi. Visca, és el meu gosset pilota. Escolta, nen, això que has fet no està bé. Senyoreta, quan val aquesta pilota? Miri, són 1000 iens, senyora. Si és servida... Vinga, anem. La nena ja torna a riure. Està bé el que he fet o potser no està bé? No te'n preocupis més. Anem a jugar amb els ordinadors. Esclar, no es pot jugar res. Podries fer-hi alguna cosa? No vull que em tornin a cridar l'atenció. Va, Tori, fes-hi alguna cosa. Ai, sempre igual. Aprofitaré aquest robot tan gran. Truc ninja d'amagar-s'hi dins. Ah! Mireu, un robot gegant que es mou! Anem-hi, cuida! Anem-hi! És increïble! No m'ho puc creure! Anem a veure! Anem a aconseguir! Molt bona idea, germà! Ostres, que guai! És millor que els ordinadors! Una mica més tard? Teniu, una altra. Ràpid, porteu-ne més del magatzem. Tranquils, nois, tots alhora no pot ser, tranquils. Ara veuràs, no pot ser. D'aquesta manera no en guanyaràs mai. Sí, enemic destruït. Ara guanyaré jo, Que divertit! Deixeu-me jugar a mi també, va! Jo també vull jugar-hi! Què és més divertit, la pantalla o la meva cara? No facis el burro, surt d'aquí al davant. Fora! Ja m'he empipat, ara veuran! Aquest gos, què fa? Què has fet? Ai, calma, Kenichi, que no ha sigut culpa meva, de veritat! Qui ha apagat la llum? No m'hi veig! Auxili! Quin desastre! No ha sigut culpa meva, de veritat. Robot gegant esgotat. Ja n'estic tip d'aquesta història. Moltes gràcies, nen. Ens has fet un gran favor. Hem venut totes les existències del robot gegant. Però si jo no... Em sembla que et faré un regal d'agraïment. No, gràcies, no vull res. Per què no? Espera! Senyors, vostès hauran de pagar les destrosses. Em sap molt de greu, els demano disculpes. Vostè no havia de deixar tots sols els seus fills. Oh. Ho has sentit, Tori? Vaja, quants problemes que tindrem ara, nois. Són coneguts teus? En aquest cas no passa res, no té importància.
Però, senyor, han de pagar tot això? Res, no et preocupis per això. Té, és un regal per haver-nos ajudat tant. Apa, que bé, Tori, és un videojoc de butxaca. Que complicat que és ajudar els altres. De vegades es queixen i de vegades es posen contents. És fantàstic, ho has fet molt bé. Gràcies a tu no hem hagut de pagar res. I a més, a Tori t'han regalat un videojoc de butxaca. Això no ha sigut res, Kenichi. La pròxima vegada pots anar a la secció d'alimentació. Per cert, Kenichi, es pot saber per què fas aquesta cara de pomes agres? Vols saber? Pare, que em toca a mi! Ja falta poc. Ja acabo. No has de fer deures per demà, Kenichi. He d'acabar la partida. Ja ho veu. El pare és més fanàtic dels videojocs que tu. No m'estranya que estiguis enfadat, Kenichi. Sembla un nen, oi? Nyi-nyi.